feia mesos que procuradors, jutges o el propi col·legi d'advocats de Granollers els reclamaven i per fi ja són en marxa. Els dos nous jutjats d'instrucció de la capital ballesana beneficiaran tant la pròpia ciutat com també els municipis veïns. En Víctor Saranga, advocat de Cardedeu, qualifica d'històrica la creació dels nous jutjats i creu que donaran solució als problemes de saturació i de manca de recursos que han dut els jutjats de Granollers a ser dels més col·lapsats de Catalunya eh, els jutjats de Granollers eh, estaven dissenyats per la ciutat de Granollers, però no contemplaven tot el que són les, les poblacions del voltant eh, i això feia que fàcilment es saturessin. I l'àmbit penal era el més afectat, amb una quota d'endarreriments de més d'un any o fins i tot dos. Es preveu que no serà fins d'aquí a uns dos anys que els jutjats de Granollers se situaran a la mateixa ràtio de resolució de litigis que els jutjats de la resta de Catalunya.